aquest tripijoc, doña Serafina? Per qui m'ha pres? Per encobridora? Doncs s'ha ben equivocat. Doña Gregòria, per favor, digue'm què passa. Faci-ho per l'amor de Déu. Això, pregunti-ho a la seva consciència. I ja m'entenc, ja m'entenc. Doña Petronila, no em voldrà treure d'aquest infern. De l'infern sóc jo la que me'n vaig. Doña Emiliana. Doña Emiliana, per favor. Es creu que sóc sorda. I ni que m'explica del mort, jo no l'he vist. Ai, per l'amor de Déu i de tots els sants. Ai, Doña Gregòria del meu cor, digue'm el que passa. Faci-ho per l'amor de Déu, si no jo pararé boja. Ningú ho diria. I remordeix la consciència. Ja s'ho portava ben amagat ja. Qui ho hauria dit de doña Ai! De doña... que potser s'ha variat amb doña Petronila. Què té per dir de doña Petronila? Vaya, qui parla de noche, todos los gatos son pardos. O todos los gatos, veritat? Afortunadament, tot s'ha descobert. Afortunadament. Vaja, no dissimuli, doncs és vostè la que... Aquestes senyores no en saben res. Per lo que veig, parlen de doña Emiliana, oi? Què, doña Emiliana ni volados? Oh, que jo també l'he vist aquesta nit mateixa, com els gats. Però què és aquest xafarranxo? Ja n'hi ha prou. Noi, jo... Ja n'hi ha prou. Què tanta comèdia? Que si vol que la descobrim. No cal. Diu, si és vostè qui dona mala fama. Jo no surto dins del balcó a tenir converses amb Déu. Quina barra que té! Si jo mateixa l'he vist a vostè que sortia del quart. Vostè l'ha vist? Vagi, calli, que és vostè la comprometedora. Senyores, que s'equivoquen. La que surt de nit del balcó és doña Emiliana. Jo l'he vist. Però aviam, que s'han tornat boges. Doncs, senyora, jo mateixa l'he vist aquesta nit mateixa. I per això me'n vaig d'aquesta casa. Doncs s'ha ben equivocat, perquè jo he vist a doña Petronila que sortia del seu quart. I jo l'he vist a vostè que sortia del seu. Però aviam, senyores, volen fer el favor d'explicar-se? Això sembla un manicomi. Jo me'n vaig veure aquí, i tot per aquesta sàvia. Calli la llengua, és per vostè, que jo me'n vaig. Jo ja ho he dit, lo de vostè no sé de què va, però jo me'n vaig per rius de doña Emiliana. Però què tenen tant de matí que estan tan esgotades? Una aula, com si no hi fos. Vaja. Però, aviam, a vostè, com se li ha acudit que té els seus trastos? Qui me'n porta els cascos? Ningú. Però, doncs, què és aquest embolic? Ja li pagaré abans de marxar. Que per què tantes maniobres? Ai, no sé per què necessito un manobre. Ai, Déu meu, això és l'infern, Jo em feriré. Ja acabaré aviat. Aviam, tot això, què és? Les meves coses. No, sí, ja ho veig. I en Paquito. No té en Paquito. Bé, les seves coses i en Paquito. Sí. Però, per què? Ah, això pregunti-ho a aquesta bona senyora. Sí, a doña Serafina. Sí, amb el seu posat de mata l'escallando. Bé, vostè ja ho sap prou. Faci el favor de comptar-me els dies que passen del mes. Que mentrestant me'n vaig buscar el camàlic. Doña Emiliana. Però, doña Emiliana. Igualment li dic. Doña Serafina. Faig el mateix. Doña Gregòria. Amb això les imito. Per Déu, doña Petronila. Què? Què feu per riure?